Hola, bona vesprada, benvolguts telespectadors. Un dia més ens trobem amb tots vostès en una nova edició de Cabotetes de la Serra. Una vegada més contem amb la presència del nostre benvolgut professor Bajoca Facida. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Avui, a diferència dels altres programes, no tindrem un tema estàndard, sinó que jo li formularé una bateria de preguntes sobre temes diversos i ell contestarà gràcies a la seva grandíssima sabidoria. Intel·ligència. Intel·ligència, molt bé. Bé, doncs... Molt content de tornar a veure, Encantat de tindre-lo així amb tots nosaltres. A tu. Bé, doncs anem a començar. I com a tema ineludible, no podem evitar, perquè està marcant-nos a tots, tinc que preguntar-li sobre la crisi. Està afectant la crisi al món de la investigació animal? Sens dubte, sens dubte. Realment jo tindria que dir que a mi el que és afectar-me no m'afecta molt. Perquè jo, com entro a casa, no tinc res. Que me'n vaig a estudiar l'àguila de l'Himalaya, biopilla, així, conforme estic ara, marxeta, posa un palo i ennuga un mocador darrere. Que no té ni patrocinador ni res? No, patrocinador, això no aprofita per res, això el diuen el que has d'estudiar. Són carronyeros. Carronyeros, sí. L'únic que volen és xuplar del pot. Xuplar del pot. I a mi realment no, el que era afectar, no m'he vist. Jo, que vull que aneu puesto, autostop. Que vull menjar, busquen els contenedors. Sempre vaig buscant el que ves en la... Però creu que degut a la crisi la gent deixa de ser conscient amb la naturalesa i contaminen més i es dona bàsicament tot igual? Més que contaminar, el que jo he vist casos de canibalisme animal. Canibalisme animal. Entonces, quan la gent no pot comprar, pues el primer que pilla... Però vostè creu que la gent... Lleons negres, arrencant a córrer darrere els lleons. Ei, a mos ahir, I el lleó no pot fer res, Bé, doncs donem per concluït aquest tema i passem al pròxim tema, perquè és un tema que ens preocupa, i ens preocupa molt perquè han arribat moltíssims e-mails a la nostra redacció informant-nos d'atacs, sí, han sentit bé vostès, atacs de palomes famolenques en la glorieta. Concretament, ens va impactar l'e-mail d'una senyora que va dir ser atacada per un grup... pot ser? Paquitiues, correctament. Em va tocar a mi per dir-ho personalment. Entonces, què pot ser el que estiga motivant aquestes palomes a atacar a la gent, que és la que al fill i al cap les ha alimentat durant molts anys? Realment és un tema complicat. És complicat perquè la paloma és un animal que tampoc es regeix per un comportament normal. No. Sempre s'ha dit que és la rata alada. Sí, tires, va per ahí picant, un cotxe no s'aparta, animal de merda, en definitiva. I les meves investigacions ara estan conduint-me cap a la teoria de que les palomes no són d'este planeta. Les que ataquen. No són d'este planeta. Tinc la teoria de que és un experiment marciano. Ens ha deixat bocabadats. Jo realment, la pròxima pregunta que anava a fer-li és qui va ser el refill de puta que va soltar a la primera paloma i va dir que campen a sus anches per les ciutats, que l'únic que fan és cagar. El mateix refill de puta que va plantar els plataneros en l'avenida de la Hispanitat. Quin problemón de plataneros. Perquè ahí vinga a cagar, vinga a cagar. Jo passo per ahí, vaig en paraigües. Clar, perquè la paloma no havia donat estar... Era l'estornino el que estava donant els problemes. Però ara, jo, el que estava dient dels marcianos, crec que la paloma serà la pròxima pandèmia del segle XXIII. Ara està un tema d'actualitat, la pandèmia de la grip. Lo de la gripe. Lo de la gripe risa fa, en lo que té que vindre. Bé, doncs ja saben tots vostès... vostès... Tu imagina't, vas pel pont de Sant Jordi, 200 palomes cap a tu. Què fas? No pots fer res. I el piquen, taca, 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 taca. El deixen en ossos, pelat, el deixen pelat. Bé, doncs, hasta que puguem saber... Dili a Paquitiues que el que pot fer és posar un tatge de neopreno quan vaig a passejar, perquè la paloma el que és el neopreno no li agrada el neopreno. Més de panís. Però creu que les autoritats haurien de prendre mesures? Les autoritats són uns perots. Les autoritats, mira com este. Un perot com este que tenim ahí. Per cert, d'agraïments al nostre patrocinador que ens ha decorat. Això està un poc pobre, però bé, la crisi també està fent mella en el món de la televisió. I les autoritats, res. Les autoritats el que volen és estar sentats en un sofà i... L'aire condicionat a 24 hores. I pacadins. I com si n'hi ha palomes, com si volen haver peixos entre els ulls. Ahí la glorieta. Es dona igual. Bé, doncs donem per tancat aquest tema i passem al pròxim tema, que no el tenia incluït en la meva roda de preguntes, però l'actualitat és la que mana, i no em queda res més que preguntar-li per la inesperada mort del cantant Michael Jackson. Ai, mort.
Un altre. Un altre que diu que està mort. Mort és collons. No està mort. Què va? No, home, sí, no? Vaig explicar-te jo que buscant el Alicuétano Mayor Alicuétano Mayor. està tirant Zihuatanejo, México. Ah, grandíssima terra, el Golfo de México. Entra a Zihuatanejo, conforme entres en el barco a la dreta. A la dreta. Vaig veure... No sóc jo de... Això què serà? I com no sé com sentia cançons d'Elvis. I vaig arrimar a veure si D'Elvis? si n'hi ha festuqui. En una isla, Elvis, Hilly Hill, Marilyn Monroe, Kennedy Però què està dient vostè? i Michael Jackson allí. Ballant i tal, allí Això en pot ells. ser una primícia mundial. Sí, sí, no estan morts, estan allí Vostè té tots. proves que Hombre, que poden tinc el mòbil. confirmar... Així tinc, mira, així tinc jo mensajes de Michael. Mensajes de Michael Jackson. Professor, vaig a Cafecites, professor, please, come Clar, back. és inglès, again. americà. Sí, sí, Parla i estan allí, anglès. vinga la caipirinya, el cubà. Ah, vale, dic, a veure què és. Vinga la caipirinya, el cubà, tots El allí. tècnic de so ens matarà, però Sí, bé. No, tots allí en una isla, tots. I no està calvo, eh? no està calvo. Entonces vostè desmenteix tots els rumors que parlen de la mort de Què Michael va? Jackson, el patiment en vida, que si era negre es va fer blanc... Això és tota una estratègia per anar provocant el poder desaparèixer. James Dean també està allí. Això és gent d'esta que ha viscut a Ronaldinho. Ronaldinho. Vaig dir-te jo. Hombre, Ronaldinho. D'ací 2 o 3 anys diran, hi ha un accident de cotxe, s'ha mort. Mentira. Això és fals, tu. A la isla. A la isla Ronaldinho. A la isla també, en tots estos. Bé, doncs ens deixa vostè, però totalment bocabadats. No podíem pensar que un programa com aquest anava a donar esta primícia mundial. N'hi ha gent que és que si curiosa. això ho manegem, això pot donar lloc a una història Sí. que marque el món de la televisió. Sí, podíem enviar una càmera des de Callejeros, estos que fan el programa. Grandíssim programa Callejeros per molta gent, però la gent que realment treballem en el món de la televisió, doncs bé, a mi Callejeros no em diu res. Ah, no? No, perquè Callejeros és molt fàcil de resumir. O sigui, Callejeros és molt fàcil de resumir. Per exemple. I és més, si vostè m'ho permetís, i Sí. davant de tots els nostres telespectadors, Per favor. vaig a resumir-li jo en 30 segons o 35 un programa de Callejeros. Per favor. Callejeros es basa en dues coses. Traure tota la porqueria que n'hi ha en Espanya. No riga vostè. Callejeros és un documental continu sobre la brossa d'Espanya. Callejeros és un home que va en una càmera, segons diuen van dos, no ho sé, perquè no és. I la qüestió seria, mire vostè si això no és un programa de Callejeros. La qüestió és, hola, buenos días, caballero, ¿qué estamos, trabajando un poquito? Li ho diu a un home que n'hi ha allí, tu no saps qui és. S'alça el tio, un gitano com un voto a Déu. I què el diu? Aquí estamos con la chatarra, todo el día para arriba, chatarra para abajo. Y entonces siempre aparece el animal que es la gallina. ¿Eso que tiene ahí, qué son? ¿Gallinas, caballero? Sí, aquí tenemos la gallina, que van picando los bichillos, todos los bichillos para dentro de la gallina. ¿Y qué, trabajan muchas horas aquí en la chatarra? Que va, nosotros lo que dice el convenio. Hombre, ¿que tienen ustedes convenio en el mundo de la chatarra? Digo, no, lo que dice mi tío el convenio, que es más perro que a las 2 para casa. Això és Callejeros, és Callejeros. Però també n'hi ha que dir, a part que sigui fàcil de resumir, que jo li ho accepte, que fa un gran favor a lo que és el món de la biologia marina. Marina? Pues si el mar encara no ha eixit en cap programa de Callejeros. No, quan ensenya el perol, El perol. que té allí tots els restos de peix de la pescateria del mercat, que tenen ahí puchero de peix per 3 setmanes, el que n'hi ha ahí dins, jo pillo un perol d'aixòs i faig la tesi doctoral, però vamos, ho fem 3 o 4. Sí, la veritat és que... Bé, no és una crítica... Bueno, sí, és una crítica, què collons, és una crítica. És contar com són les coses. Mato, saben el que ens costa de mantindre el que és el món de la televisió i aquestes persones ho han rebentat tot, ho han rebentat tot. La preparació que tenim nosaltres, això la gent no ho veu. És una gran labor de molta gent, a més una labor mal pagar, què collons, mal pagar. Va tan mal pagar que... Però bé, ha derivat el nostre programa en una crítica contínua. Bé, doncs, sense més, es convidem a una pròxima edició del nostre programa. Despedim en un fort aplaudiment al professor Bajoca Facida. Gràcies per No convidar-me. sent l'aplaudiment perquè no n'hi ha ningú, sí, Va que bàsicament. enganyar-se. Però bé, Uno que n'hi ha i no pot aplaudir. no pot aplaudir. Moltes gràcies al nostre patrocinador de nou. Bé, doncs, Encantat. moltes gràcies d'haver-lo tingut en el nostre programa i a tots vostès, l'ho dit, es convidem a una pròxima edició de Cabotetes de la Serra.